Eudald Carbonell recolza la iniciativa que ha engegat Carles Tornero amb el projecte Arrels. Així s'ha visualitzat a Caralps, on el catedràtic de Prehistòria de la Universitat Rovira i Virgili ha participat a la presentació que s'ha dut a terme a la Casa de Núria. El projecte busca revitalitzar l'estudi de la història de les valls pirinenques amb exemples com el retorn a l'arqueologia prehistòrica a la vall de Ribes. Es basa en treballar l'arqueologia, la prehistòria, l'evolució humana en el Pirineu, o sigui, focalitzant-nos sempre en ocupacions de mitja i alta muntanya. El projecte està obert, és un projecte que ha començat ara, després de 50 anys, s'han fet noves datacions, noves excavacions, amb abrics com el Balma dels Pinyons, el famós de Roc d'Oranetes i altres llocs que contemplen revitalitzar l'estudi de la història de les nostres valls. L'any passat es va efectuar l'excavació al Roc d'Oranetes com a prehistòrica situada al terme municipal Carolbi. Van sortir a la llum un miler de restes humanes en un estat excepcional. També fragments de carbons utilitzats en ritual funerari per cremar parcialment les despulles abans d'enterrar-les al jaciment. Carbonell preveu que quan s'acabin les excavacions que hi ha programades es presentaran les conclusions de cada una de les intervencions. També afegeix que no hi haurà cap més presentació del projecte global, si més no el Ripollès. Tipus de recuperació de restes que...